Avui al Tu denuncies destapem la cara més negra de l'empresa InoxChrome. Més de 100 persones afectades han vist com s'han quedat sense feina. Alessandra Martín, bona nit. Bona nit, Miquel. Què tal, com estàs? Molt bé, tu avui estàs especialment guapo, eh? Molt bé, així m'agrada. Nosaltres comencem repassant, com sempre, l'actualitat. Avui els hem d'explicar que els discapacitats han denunciat el mal ús de les targetes d'aparcar. Hi ha moltes vegades que les famílies d'aquest discapacitat físic utilitza aquesta plaça, i no només això, sinó que de vegades s'otorga aquestes targetes a persones amb un baix grau de discapacitat física. Avui també hem conegut que prop de 200 veïns de la localitat de Bellcaire, a Lleida, han tallat la C53 per reclamar una nova variant. El tall d'aquesta carretera, d'aquesta manifestació, va durar aproximadament uns 30 minuts. Els expedients de regulació continuen creixent a Catalunya. La darrera empresa que ha efectuat aquest ERO ha estat InoxChrome. Volem ser el teu altaveu. Aquesta nit amb nosaltres tenim a l'Alejandro Flores. Alejandro, bona nit. Bona nit. Vostè ha estat afectat per aquest expedient de regulació. Sí, clar. També a la Mari Carmen Sánchez. Mari Carmen, bona nit. Bona nit. I amb nosaltres també l'Antonio Sánchez. Antonio, bona nit. Hola, bona nit. Vostè és treballador encara d'aquesta empresa. Exactament. Soc treballador i en aquest cas he vingut a donar suport. Anem a conèixer la seva denúncia. Bueno, pues mi denúncia és que no nos han pagado ni el mes de junio ni la paga de junio. Ni saldo finiquito ni el ERE. Quina és la seva reacció? I nosotros lo que queremos ahora es cobrar. Per què l'empresa no els hi ha pagat les darreres mensualitats, Mari Carmen? Bueno, no ens les ha pagat perquè suposadament diuen que no tenen recursos per pagar-les. El que no entenem és que si no tenen recursos, l'administració sí que li permeti fer un ERO. Bueno, suposem que aquestes persones que han entrat per efectuar aquest ERO i dominar a l'empresa tenen unes altres intencions, que no és precisament la continuïtat de l'empresa. Jo crec que la idea que tenen, i sempre hem defès, és que el que volen és transformar el que havia sigut una empresa productiva catalana, fabricant d'articles d'escriptura, en una comercial, i aprofitar la red que té de distribució arreu del món per la importació de bolígrafs fabricats normalment a Xina. A vostè precisament, entre el seu marit i a vostè, quants diners haguessin tingut que cobrar i no han cobrat? Per parlar de xifres, una mica. A veure, no les tinc calculats perquè ho porten els advocats, però, no sé, 200.000 euros. A vostè quan li deuen? A mi unos 110.000 euros he calculat. 110.000 euros. Sí. Això queda molt lejos. Vostè creu que des de la Conselleria de Treball no s'està fent tot el que es podria fer per ajudar-los? Yo creo que no. He escrito 3 cartas y solamente me han contestado en una con copia y pega. ¿Y qué le han contestado? Me han contestado el artículo tal y tal, que de estas cosas yo no entiendo. Yo lo que quiero son hechos, que nos paguen. Vostè també, com a treballador actual de l'empresa, vostè se sent segur al seu lloc de treball a dia d'avui? En aquests moments no té la seguretat ningú. No, sobretot el més rellevant ha sigut les formes, perquè estem parlant de gent que porta molts anys a la companyia i el fet que els enviessin a casa amb un permís retribuït i els 4 dies per un burofax fred els diguessin que estaven acomiadats, més allà de que a sobre, sense ninguna prestació econòmica, és el tracte que et sents que no ets ningú. Bueno, el meu missatge és que l'administració i la justícia se compleixi amb el que ha de complir, que siguin coherents amb la situació de les 105 persones que estem al carrer. Alejandro, vostè, per acabar. Pues yo lo mismo, yo me reitero lo mismo. Al Montilla i a la Serna, que nos paguen. Doncs els agraïm a tots tres que hagin estat aquesta nit amb nosaltres. Seguirem el cas i esperem que acabi de la millor manera possible. Gràcies a tots tres, bona nit. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. A tots vostès, dir-los, i troben bé que els ajuntaments reservin espais públics per finalitats religioses? Doncs nosaltres, com sempre, hem volgut sortir al carrer per conèixer les seves opinions, les més importants, la dels ciutadans, per veure què opinen, si creuen que els ajuntaments han de reservar espais exclusius pel culte religiós. Home, penso que primer n'hi ha altres prioritats del tema d'aquestes religions, com el tema de guarderies, parcs verds i totes aquestes coses abans que això. Perquè venen aquí, no se li nega res, però no estaria de més que fessin més cosetes pel que tenim aquí. Sí, sí, sí.
Pues per això, perquè el dret de pensament, cadascú pot pensar com vulgui. Bueno, és una opinió personal, però en principi no la respecto, però no m'agrada. Simplement perquè n'hi ha puestos i ocasions millors per coses millors que no siguin espais d'aquest tipus. I amb nosaltres tenim per analitzar aquest pulsòmetre i parlar d'aquesta llei de culte el senyor Joan Carles Marcet. Ell és vicepresident de l'Associació Ateus de Catalunya. Bona nit. Hola, bona nit. Nosaltres veiem un aspecte positiu i un aspecte no tan positiu en aquesta llei. Un aspecte positiu en el sentit de que està bé, en primer lloc, que es doni una igualtat d'oportunitats a tots els ciutadans, independentment de les seves conviccions personals, de les seves creences. I també que d'alguna manera aquesta llei el que pretén és regular determinades condicions de seguretat i de salubritat d'aquests espais, i pensem que des d'aquest punt de vista pot ser positiu. Vostè creu que tothom té dret a tenir un espai per anar a orar, per anar a resar, per anar... A veure, jo diria que tenir dret, sí, sempre i quan aquest espai se'l financi ell o la seva comunitat, lògicament, no? Entenem que això és una activitat privada d'un col·lectiu i que, per tant, els membres d'aquesta comunitat s'haurien de fer càrrec del finançament d'aquests espais. Però nosaltres hem de partir de la base que som un país laic. A veure, no exactament. Segons la Constitució espanyola, Espanya és un país, un estat no confessional. L'article 16 ho diu clarament, no? Curiosament, la Constitució també estableix que es garanteix la llibertat d'ideologia, de religió i de culte de tots els ciutadans. Però després, curiosament, aquest dret fonamental es regula només a través d'una llei de llibertat religiosa. És a dir, distingeix entre els ciutadans que tenen dret a practicar la seva religió i aquells que no tenen una religió els deixa al marge de qualsevol dret positiu, per dir-ho d'una forma. Però els locals de la nostra organització queden fora del marc de la llei. Per què? Per què? Perquè som ateus. No estem sota el marc de la llei de llibertat religiosa, que és el que d'alguna manera desenvolupa aquesta llei. Aquesta llei estableix clarament que els llocs de culte són els que queden emparats per les organitzacions que estan dintre de la llei de llibertat religiosa. En la qual cosa vostès se senten una mica discriminats, o no? Home, no sé on hi sentim, és que és evident que estem discriminats. Per tant, pensem que sí que hi ha alguns aspectes positius de la llei, en el sentit aquest que deien, regula temes de seguretat, temes tal, que totes les confessions puguin accedir amb igualtat de drets a disposar d'un espai, però, en canvi, pensem que la llei parteix d'un punt que des del nostre punt de vista és inacceptable, que ja discrimina d'entrada als ciutadans en funció de si tenen creences o no tenen creences religioses. Gràcies per estar amb nosaltres aquesta nit, per donar-nos una altra visió. Bona nit. Moltes gràcies a vosaltres i bona nit a tothom. Envia'ns les teves fotografies o imatges i denuncia el teu cas. És una situació realment preocupant. El soroll que senten per les nits els desperta i provoca que diferents famílies de la ciutat de Barcelona es quedin sense dormir. José, bona nit. Hola, bona nit. Quina és la teva denúncia? Explica'ns. Pues la meva denúncia és que els camions de basura aquí a Barcelona, pues que passen a partir d'entre les 2:30 a les 4 del matí amb un soroll, però algo increïble, ja, llavors és que no es pot dormir. Aquestes són les imatges que ens ha enviat la nostra persona que avui realitza aquesta denúncia. I llavors, heu fet la vostra denúncia davant de l'Ajuntament de Barcelona. Què heu fet? Pues jo he trucat a l'Ajuntament de Barcelona, que deu d'estar el meu nom, el meu DNI i tot això, i res. No has obtingut cap resposta, ni per part de l'empresa ni per part de l'Ajuntament. No, passen de tot. Gràcies, esperem que aquesta nit pugui dormir bé. Anem nosaltres a veure una imatge per acabar el programa. Una imatge, doncs bé, ens l'envia la Cristina González i és una imatge bastant curiosa, a mi m'ha fet molta gràcia, perquè a falta d'espai, doncs, han penjat aquesta senyalització de Ceda el Paso.